de l'escaldador. Com veieu, l'aigua brolla a 74 graus de temperatura. És una aigua que anomenem que és hipertermal per aquesta temperatura tan elevada, però també per la quantitat de sals i de minerals que hi ha dissolts al seu interior. La font data del segle XVI, finals del segle XVI. 1581 és l'origen de la font. Com podem anar, que els efectes del canvi climàtic poden acabar afectant aquesta aigua? Segurament, però no sé si ho arribarem a veure, o de moment no s'ha detectat un canvi ni en la temperatura ni en el cabal. Aquí tenim les canyes i els vímets preparats per posar en aquestes basses interiors, i de tota aquesta pany de façana d'aquí ja no en queda res, on tenim l'edifici contemporani de l'Ajuntament. S'han trobat en les excavacions uns grans blocs de pedra, que anomenem esteles o làpides notòries, amb inscripcions en llatí. Inscripcions que el que fan són uns agraïments, és com uns vots als seus déus, i d'aquestes esteles traiem molta informació. En el moment que apareixen els tres serveis, el de la restauració, el de la pernoctació i el del bany en un mateix edifici, ja no parlem d'una casa de banys, el que tenim pròpiament és un hotel balneari.